بالقلب يا الأخوان يا الأخوان من جديد الريوة وانا محاني يا وقدمنا كنيف الهوى سلطان ونعاون جسمي Al vell mig de Catalunya s'hi troba Manresa, ciutat de 70.000 habitants, cap de la comarca del Bages i sobre la que s'hi assenten dues joies arquitectòniques de pedra. La seu, basílica gòtica del segle XIV i l'anomenada cova de Sant Ignasi, lloc on aquest sant va escriure els seus famosos exercicis espirituals. També tenim a Manresa una emissora de ràdio amb 2 canals, un periòdic que surt a la llum pública 4 vegades per setmana, una fàbrica de pneumàtics i moltes altres coses que, com a bon manresà, m'agradarà ensenyar-vos a continuació i de les que n'estem molt cofois. Els carrers de Manresa són un bon exponent que ens demostra l'interès d'unes autoritats perquè el poble camini per vies adequades a les necessitats urbanístiques de la vida moderna. En definitiva, uns carrers pavimentats i acondicionats per a poder-hi transitar còmodament i amb seguretat, tant amb cotxe com a peu, que per això disposem d'unes bones aceres. I com a complement, s'ha dotat aquests carrers de grans zones verdes, que a més de constituir-se en veritables pulmons renovadors d'oxigen, tan necessaris avui dia en una societat que lluita desesperadament contra la pol·lució del medi ambient, obsequien el vianant, amant de la natura, amb uns espais exuberants i florits que no tenen res que desitjar a d'altres poblacions de més importància que la nostra. Aigua, gespa i flor, combinats de forma magistral per un equip de paisatgistes especialitzats en la matèria, fan d'aquesta ciutat una zona contínua de repòs. Un detall molt simpàtic de Manresa és la seva circulació, amb una concepció nova del codi oficial que va evolucionant a mida que passen els anys, així com també evoluciona dia a dia el seu parc mòbil, donant més d'un mal de cap als que han de resoldre els problemes ocasionats pel trànsit rodat, especialment a la zona del casco antic, que és, per lògica, on hi ha més moviment comercial. No obstant, els urbanistes de Manresa són eficients i troben solucions als problemes. Per exemple, el carrer Alfons XII, creat per donar entrada al centre de la ciutat d'un gran nombre de vehicles que desemboquen a 2 amples avingudes, el Born i el carrer Vilanova.
El més representatiu d'una ciutat són els seus edificis i monuments. En el cas dels edificis, a Manresa en tenim uns quants veritablement dignes d'elogi. L'harmonia arquitectònica d'aquest centre d'ensenyança mitja salta a la vista amb una acertada concepció de l'equilibri, contrast agradable entre l'antic i lo nou, i amb solucions úniques per la seva originalitat. Prova evident d'una sensibilitat admirable per part de les institucions, encarregades de posar la cultura a l'abast de les noves generacions. Tots sabem que la conservació dels edificis de certa categoria costa diners i no tothom és conscient a l'hora d'afrontar aquesta necessitat. Però aquí tenim un cas curiós de com s'ha de construir i com, després, s'han de conservar els edificis per obtenir una qualitat estètica com aquesta. L'arquitecte Ignasi Oms, autor de la Casa Torrents i del Casino, va construir l'any 1908, a pocs metres d'aquest últim, aquest edifici modernista anomenat familiarment la Casa d'en Lluvià. Últimament, s'hi varen fer unes reformes a la teulada, possiblement per facilitar l'entrada del sol i de l'aire a l'interior a fi d'eliminar humitat.
I què en dieu dels nostres monuments, ben cuidats i conservats? Tot i que això li costa molts diners a l'Ajuntament, que es desviu per tot lo relacionat amb l'art. No salta a la vista el valor estètic d'aquesta muralla romana i la bellesa inexpressable d'aquesta escultura d'en Clarà. Ei, els llums! Qui ha apagat els llums? Va, cuidado! Ah, era per això. Bé, és que Manresa conserva molt del seu puritanisme. I per últim, un monument inèdit, el monument a la porta, al bell mig de la ciutat. No faria justícia si no els hi parlés dels nostres serveis públics, un dels més privilegiats de la geografia nacional. Un estol d'autobusos amb acondicionades parades, ràpida plataforma de transport urbà. I el servei de neteja pública, meticulós com ell sol, que juntament amb l'abundància de papereres existents ajuden a mantenir la ciutat neta com veureu. بالحسن والبهاء وآيات المعبود قلبه يخشع بالحسن والبهاء وآيات المعبود الحسن والبهاء والوايح الجنة الحسن والبهاء والوايح الجنة Modernes i pràctiques indústries al centre de Manresa fan d'aquesta ciutat un nucli transformador de primer ordre, on s'hi respira un ambient de treball i, per tant, de riquesa, principalment en els rams tèxtil i metal·lúrgic. الشط بالذهب مرشوش الشط بالذهب مرشوش Però també disposem a l'extraradi de grans políglons industrials com el de la Balconada, on s'hi comencen a assolir noves empreses. I per últim, el Museu Municipal, on el nostre patrimoni artístic és mimat per mans especialitzades. أفواج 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 جيت بالغرام وجيت وفوق تقبل مخدود تقبل مخدود من حق قلبه يخشع أنا لك وعطوف علي En una ciutat on s'ha aconseguit aquest ambient de civisme i on es palpa un grau d'evolució digne de regions de l'Europa nòrdica, no hi podien mancar unes zones residencials on s'hi respirés el nivell de benestar de què disfruten les nostres privilegiades classes obreres. Zones com les de Sant Pau, el Tossal dels Cigalons i el barri Millón Puigberenguer, entre d'altres, han sabut treure'n un bon partit del fet de viure en un lloc prudentment distanciat de la ciutat per gaudir dels avantatges d'una estudiada combinació entre natura i formes urbanístiques avançades. جمانا جمانا لك يا من قليل فوق ميلا عوضة وغالتك يا من قليل ميلا عقال المليحة اشتري
Les imatges que parlen per si soles ens mostren una riquesa arquitectònica comparable, en certa forma, a d'altres nuclis privilegiats. I amb això tanquem aquesta petita mostra del que és una ciutat que no en va ha estat anomenada la molt noble, molt lleial i benèfica ciutat de Manresa. يا كجمال